Transoceàniques neix el 2015 del desig de comunicar-nos amb la Lucía Basallo. Ella és una cineasta argentina que havia viscut 10 anys a Barcelona i jo havia viscut a Buenos Aires. I després de veure la impossibilitat de seguir treballant juntes i vivint juntes, vam com iniciar aquest joc d'intercanvi de presents, d'imatges, de cartes. I la pel·lícula neix com un joc i com d'una forma molt inconscient d'intercanvi i amb els anys es converteix en la pel·lícula de dos cineastes que volen seguir fent cinema juntes. Clar, per nosaltres era essencial que la pel·lícula no es convertís mai en una obligació ni tingués cap estructura prèvia, llavors que fos una pel·lícula molt lliure, en temps i en narrativa i en tots els sentits. Llavors això ha fet que els temps siguin com els de les cartes entre dues amigues, que són irregulars, són inconstants i de més. Llavors el treball que fèiem era, ens anàvem enviant cartes escrites l'una a l'altra i també ens enviàvem imatges i sons. Llavors d'aquesta relació, correspondència entre les cartes escrites, entre la paraula i les imatges, naixien petites cartes que anàvem alternant. En realitat la pel·lícula sempre està en present, és una pel·lícula que es construeix en present permanentment i per això no hi ha cap estructura prèvia. Llavors no és que la pel·lícula o el cinema modifiqui el present, sinó que el present modifica permanentment la pel·lícula. I es construeix a partir d'aquí, de fragments. I en aquest sentit el treball que fèiem era molt d'anada i retorn. La Lucía no monta físicament, llavors era molt bonic perquè ella m'enviava la seva carta escrita i m'enviava com tot un conjunt d'imatges i notes, llavors a partir d'aquí muntava, li enviava, en parlàvem a través de WhatsApps, Skypes, tota aquesta comunicació com més freqüent i fins que aconseguíem tenir una carta i així anàvem fent anades i vingudes. És a dir, que és una pel·lícula totalment virtual, que en aquest sentit ha estat molt fort perquè, de fet, des que vam començar fins ara no hem aconseguit fer la pel·lícula juntes, un procés de projectar-la juntes o muntar juntes, no hem pogut encara, tot a distància. La pel·lícula no neix, diguéssim, del desig d'homenatjar a cineastes que estimem moltíssim, però evidentment el seu cinema ens travessa. Està Jonas Mekas, que surt a la pel·lícula, estan les correspondències liderades pel CCCB, d'Isaac Lacuesta, Noemi Cabase, Guerin Mekas, que estan allà perquè van ser també un punt de gir. De fet, van ser les d'Erice Kiarostami. I vulguis que no, això està al cap. I està al cos. Agnès Bardà, les correspondències de Rita Acevedo. Diguéssim que a nosaltres també és un llenguatge que ens agrada moltíssim i que sentim essencial perquè s'ha perdut una mica l'epistolaritat en la quotidianitat. I també hi havia el desig aquest de recuperar-lo.